El Jardí Geològic és un projecte innovador de divulgació de la geologia a l'aire lliure i en espais públics. Serà un espai tant d'intercanvi de coneixements entre alumnat i professorat com de divulgació científica obert a tota la ciutadania. Ubicat al campus Diagonal, davant de la Facultat de Ciències de la Terra, s'hi accedirà pel carrer de Menéndez y Pelayo. El jardí permetrà als visitants conèixer de primera mà els usos, les aplicacions i les repercussions de la geologia en la vida diària. S'estructurarà en 4 grans espais. Temps geològics. Aquest espai, dedicat als temps geològics, contindrà un mostrari de roques geològiques i un paviment de roques que aproximaran a la diversitat geològica, a l'evolució de la Terra i a l'evolució de la vida. Així mateix, allotjarà un macromosaic tan únic com atractiu que permetrà fer un viatge pels darrers 500 milions d'anys d'història de la Terra. Tall Écorç. El tall és una visió en profunditat de l'Organització Geològica dels Pirineus, a Mallorca, que mostra les diverses estructures internes de la serralada. Globus terraqüi. Mostrarà l'estructura interna del planeta. Els visitants hauran d'entrar per les diferents capes que conformen el planeta Terra, on veuran representats els principals processos de tectònica de plaques que controlen processos com ara els terratrèmols i el vulcanisme. Aplicacions de la geologia. Aquest espai estarà dedicat als usos i les aplicacions de la geologia en la vida diària. Els visitants podran veure com els recursos geològics són fonamentals per al desenvolupament de la societat. Mostrarà alguns avenços tecnològics i la seva relació amb els minerals, així com la importància de la geologia per a un desenvolupament sostenible del planeta amb aspectes d'economia circular. El Jardí Geològic convidarà a entrar al campus universitari i, tot passejant, aprendre sobre els materials geològics i l'interior de la Terra. Així mateix, aproparà al públic els treballs de recerca elaborats a la Facultat de Ciències de la Terra de la Universitat de Barcelona.